Lamentamos profundamente este incidente y que hemos hecho toda suerte de investigaciones para saber qué es lo que realmente ocurrió. Són les paraules del director general d'Air Berlín a Espanya, Álvaro Middelman, que vol demanar disculpes en persona a la família. El baúl amb el cos de Rafael havia d'arribar divendres a l'aeroport de Jerez, on l'esperaven per incinerar-lo. Des de l'aeroport, però, els varen comunicar que el fèretre no havia arribat amb el vol. 24 hores més tard, el baúl amb el cadàver de Rafael no va entregar a la família a Jerez. Des de la companyia assenyalen que tot es deu a un terrible error humà en la descàrrega de les bodegues de l'avió. Lo que pasa es que lamentablemente no se descargó en Jerez y bueno, pues regresó a Palma. Estamos intentando establecer contacto con la familia para, bueno, pues yo en primera persona, indudablemente, solicitarles excusas por los inconvenientes que les hemos causado. A Air Berlín asseguren que entenen la família i que tramitaran la reclamació pels fets amb la màxima delicadesa.